A motiu del Dia Internacional de la Dona, volem destacar el paper tan important que tenen les dones en l'atenció primària i com els diferents grups professionals treballen per garantir els seus drets socials. Me gustaría poner en valor la feminización de la profesión médica. En atención primaria somos más del 70% mujeres. Hay que dar visibilidad a todos estos modelos y a todos estos referentes de mujeres que trabajan en la sanidad, no solamente tanto a nivel asistencial, investigadora y no solo en el hospital, sino sobre todo en la atención primaria. Las llevadoras son un colectivo altamente feminizado. Som dones que cuidem a les dones, al seu entorn, a les seves famílies, a les seves criatures. Per això per nosaltres és molt important el fet de treballar en equip i conciliar la vida familiar i laboral i a la vegada respectar els nostres drets en igualtat d'oportunitats. En el nostre dia a dia, en la nostra feina, per nosaltres és important el fet de rebutjar tant la violència obstètrica com la violència masclista. A la vegada, facilitem a les nostres usuàries l'accés als drets en salut sexual i reproductiva, el dret a l'anticoncepció, el dret a l'avortament. Som dones, treballem per les dones i volem cuidar-les amb elles i en el seu entorn. Identificar moltes vegades les sobrecàrregues que suposa el treball de cures per moltes dones. Penso que des de les consultes tenir en compte això que afecta la salut és molt important i pensar que no podem començar les consultes mirant a les dones i pensant que la feina de cures és d'elles i per tant explicar-ho amb elles i responsabilitzar-les, sinó que si tenim davant un home i una dona, doncs qualsevol dels dos pot exercir aquest paper i aquest rol i nosaltres podem col·laborar no tenint aquesta expectativa i podem parlar directament doncs, amb els dos. Aquests punts de vista ens haurien de fer reflexionar sobre els estereotips establerts i com canviar-los, perquè tu lideres el canvi.